Història de Xixona al balcó, el 14 d'abril. El diumenge 12 d'abril de 1931 es van celebrar eleccions municipals on van guanyar els partits republicans, especialment en les capitals provincials. El 14 d'abril vam néixer a Xixona com qualsevol altre dia. Potser hi havia una poca d'incertesa i intranquil·litat. Fernando Galiana recorda que es trobava a l'escola, que estava a l'antic convent de monges. De sobte va entrar a classe un alumne dels últims cursos, qui va parlar amb el mestre Luis Arenas González d'idees republicanes. Aquest es va dirigir a la classe amb aquestes paraules: «Se ha proclamado la república». Seguidament va suspendre la classe i va enviar els xiquets a casa. Quan Fernando va arribar a casa, tota la família, que era monàrquica, estava reunida i estaven prenent una tila perquè havien conegut que el rei havia abdicat. Francisco Arasil, fill del registrador de la propietat de Xixona, recorda que en sa casa hi havia un jove pintant el menjador. Per la ràdio havien conegut la notícia. Hi havia una poqueta de por al ser també una família monàrquica. Pel balcó que donava a la carretera vam sentir un fort soroll i van eixir i es van trobar una manifestació presidida per una gran bandera tricolor republicana i el retrato de Pablo Iglesias. El jove pintor li va dir a sa mare: «Senyoreta, si no li importa, me'n vaig a la manifestació». Fernando Galiana diu que com els manifestants no coneixíem l'himne de Riego, cantaven la marsellesa francesa. I això és tot. Si vols saber-ne més, busca en Facebook la pàgina Cronista Xixona.